L'halterofília és un esport olímpic, està dins del programa olímpic. Consisteix en dos moviments, que són l'arrencada i el dos temps. En els dos moviments l'objectiu és aixecar una barra el més pesada possible fins a damunt del cap amb els braços estesos. El primer moviment es fa en un moviment continu, s'agafa la barra amb els braços estesos sobre el cap, i el dos temps és un moviment que es fa, com diu ja el nom, en dos temps. La barra para a les espatlles i després s'aixeca damunt del cap. Es competeix en dues categories, la femenina i la masculina. Les barres són diferents, estan adaptades a cada gènere. La barra femenina és de 15 quilos i la barra masculina de 20. Després col·loquen uns discos als extrems de la barra i va pujant de pesos fins al rècord del món masculí de la categoria de més pes, que són 263 quilos. En aquestes competicions de nens com la que farem avui, les barres estan adaptades, són de menor pes i evidentment els quilos que s'aixequen estan adaptats a l'edat i al grau de maduració del nen. Bueno, desde edades el entrenamiento se basa básicamente en técnica. Aparte de invertir mucho tiempo, es el trabajo, tener mucha coordinación, tener mucha explosividad, el movimiento y poco más, y trabajar en los movimientos que vamos enseñando y poco a poco van teniendo los resultados. És un esport individual, el que has d'aconseguir ho aconsegueixes tu i ningú més. M'agradaria arribar lluny a l'halterofília, a campionats d'Europa o, no sé, mundials. A mí la halterofilia me gusta porque me gusta demostrar que soy fuerte y porque hago muchos años en la halterofilia. La halterofilia me permite disfrutar. Aquest esport, el que té d'especial és que tu veus la millora és molt directa. O sigui, tu entrenes per anar a un campionat i si en aquell campionat tu aconsegueixes aixecar més, el premi a tot l'esforç que has fet anterior és aquell. A mi m'ha fet créixer molt com a persona perquè m'ha donat els valors aquests de constància, autodisciplina, d'entrenar cada dia a més. També m'ha portat viure una experiència increïble vivint aquí al CAR de Sant Cugat, que és un centre on tot esportista és el seu lloc. Tots vivim en família i convius amb els millors. Tindre gent tan bona al teu voltant és el que et fa créixer com a persona i com a esportista. Aquest any hem creat aquesta lliga per petits, sub-9, sub-11, sub-13. Hem creat un format de competició que sigui més atractiu, amb 4 jornades. Ens reunim regularment i tenim la competició de tècnica, més una petita competició d'habilitats motrius bàsiques, córrer, saltar, llançar. Llavors els nens el que volem és que estiguin en aquest procés, que formin un petit grup, s'apropin al CAR, coneguin els aixecadors que estan aquí al CAR, els pares s'apropin també i coneixin el que és el CAR, el que pot ser el futur de la carrera esportiva dels seus nens, i en principi està funcionant bé. Portem 2 jornades de lliga, però és un projecte en el que hem posat molta il·lusió i estem apostant molt fort des de la federació per ells.